un Real Decret de l'any 2011 de connexió de producció a baixa potència que obre la porta a fer un autoconsum i un balanç net d'energia. Ja s'ha dit també els famosos 4 mesos que es publicaria, han passat bastants més, però continua estant obert. El que sí és cert és que hi va haver un esborrany que es va enviar a la CNE i va ser informat, que des del nostre punt de vista no era gaire positiu, tenia coses que s'havien de millorar, però en el fons, i tenint en compte una mica les últimes notícies, jo gairebé preferiria que no fessin res, perquè a la que facin alguna cosa serà per assegurar-se que això no tira endavant. Penseu que un dels arguments que es fan servir, que jo evidentment no comparteixo, però que es fan servir per dir que s'han d'aturar les renovables, és dir que, esclar, amb uns cicles combinats que estan funcionant a un 15% de la seva capacitat, per què hem d'invertir en eficiència energètica? O sigui, per què hem de consumir menys, no? Llavors, el mateix argument s'aplica aquí. Per què hem ara de treure quilowatts-hora de la xarxa facilitant que la gent s'autoconsumeixi l'electricitat? Per què ho hem de fer? Al país no li interessa. Aquest és el raonament, no? Aleshores, amb aquest caldo de cultiu, jo, la veritat, preferiria que no passés res, no fessin res, perquè la veritat, el cert és que la realitat és la que manarà al final. Si hi ha tecnologies que són competitives i que et poden oferir una electricitat més econòmica, o encara que no sigui més econòmica, però que tu et satisfà més, doncs la gent l'anirà implantant. I jo penso que la idea del balanç net, que es va proposar estant jo a l'IDAE, doncs era una manera de també posar una mica d'ordre, ordenar el procés, fer unes normes, unes maneres de comunicació comuns i estimular una mica el procés, però sembla ser que això no serà així i bé, cadascú ho farà com més bé li sembli. Bé, això, evidentment, el tema aquest legal, aquesta mateixa imatge ja s'ha tret, és com funciona el sistema elèctric, basat en grans centres de producció, grans línies de transmissió que ataquen els consumidors mitjançant la distribució. Què passa a Espanya? Doncs el que passa és que la generació i la demanda no coincideixen. En el cas català coincideixen bastant, però en el conjunt de l'Estat no. Aquí es veu el gran pic de demanda de Madrid i el gran forat de la generació que hi ha al mateix lloc. Evidentment, això genera, diguéssim, imprecisions, genera pèrdues i és el que, d'alguna manera, porta el sistema basat en grans centres d'oferta i grans centres de demanda. Però la realitat, com dic jo, és la que és. Des de l'any 2004 al 2013, el nombre de punts de generació a Espanya ha passat de 5.000 a 64.000. Això és així. I això continuarà anant així perquè les tecnologies seran competitives i perquè el preu de l'electricitat anirà pujant i perquè la lògica diu que hauran de ser així. Per tant, jo crec que ens hem de preparar per un sistema més adaptat a aquesta realitat. Jo crec que estem davant d'una necessitat d'un canvi de model de generació distribuïda. Aquí es veu una mica d'aquesta idea del balanç net. Ara estem en un sistema en què el mercat de producció és un que ataca el comercialitzador, aquest va parar al consumidor, i si el consumidor també és generador, llavors representant-s'hi com un cercle molt complex que es pot simplificar, i aquesta era una mica la idea que hi havia també bàsica. Aquí, amb el sistema de generadors autoconsumidors, s'ha de pensar en la xarxa i el sistema elèctric com una mena de sistema d'emmagatzematge, per quan tu necessitis de l'electricitat que en aquell moment no pots consumir. La idea també era que aquest servei que et dona el sistema es fes sense una compra-venda d'electricitat. Tots sabem, els que tenim un sistema, jo no en tinc, però en conec molts a prop, que tenen sistemes de generació a casa, doncs la muntanya que representa administrativa de paperams i d'anar amunt i avall i de finestretes i que jo dic al final els que tenen sistemes d'aquests a casa seva són herois, són gent que han passat una prova. Doncs tot això en bona part ve per l'acte aquest de compra-venda probablement, i aquesta era la idea que deia, escolta, fem un balanç en el qual no intercanviem diners sinó quilowatts-hora, i això ens estalvia tràmits i ens estalvia altres qüestions. Bé, això ara no em vull allargar més. Evidentment, l'autoconsum té moltes avantatges, jo crec que tots les coneixem, pensem que té sentit tècnic, econòmic, administratiu,
perquè en fi, ara que arribarà la paritat de xarxa molt ràpidament, doncs pot generar estalvi, evidentment reduirà consum de combustibles fòssils, en fi, passo una mica ràpid. I el que és important des del meu punt de vista és que un sistema d'autoconsum, sigui en balanç net també o no, doncs pensem que no suposa cap cost afegit al sistema, perquè aquí això és la gran discussió. La gran discussió, o sigui, la raó per la qual el govern està fent marxa enrere és que algú l'ha convençut de que fent balanç net i autoconsumint-nos nosaltres l'electricitat doncs generarem costos al sistema i per tant generarem dèficit, que és la paraula maleïda, no? Dèficit. Això no pot ser. Evidentment, jo no sé, no trobo arguments per defensar això, però hem intentat explicar-los que no, que al final, escolta, si tu redueixes consum, doncs, bueno, menys electricitat circula. Jo penso que no és veritat, perquè ells diuen que hi ha uns costos del sistema que són immutables. Són immutables. Els costos de transport i distribució d'això no es poden reduir, o sigui, són els que són i no es pot fer res. La lògica és seva. Llavors, si jo m'autoconsumeixo i, per tant, tiro menys a la xarxa, estic traient quilowatts-hora de la xarxa. Per tant, la repercussió d'aquests costos, que són immutables, sobre el preu o la tarifa de cadascú, fa que la tarifa pugi. Per tant, en paraules d'un company, un amic meu d'Iberdrola, doncs, clar, si tu fas autoconsum, estàs sent insolidari amb els teus veïns, no? Perquè els puges el preu de l'electricitat. Bé, aquests arguments, clar, això és com un xirimiri, va plovent, es va dient això tot arreu i al final la gent pensa que és veritat, no? Però bueno, estem aquí. Evidentment, tenir un sistema en el que els generadors estan connectats amb sistemes intel·ligents pot facilitar moltíssim la gestió de la demanda, pot facilitar la gestió de l'autoconsum en una zona amb les demandes, si es fa d'una manera intel·ligent. Evidentment, suposa una oportunitat per desenvolupar tecnologies de comunicació, de gestió, i reactivaria l'activitat econòmica, evidentment, en aquest sector. Bé, aquesta me la saltaré perquè no vull... Hi ha coses que es podria ajudar que tot això funcionés i que s'han de tenir en compte. No estem al final del carrer encara amb tot això. Evidentment, si hi haguessin a nivell de sistema elèctric més interconnexió, doncs l'operador del sistema també veuria tot això amb menys por, però, per exemple, un desenvolupament del vehicle elèctric probablement tindria molt d'impacte també amb el que és l'interès que es pot tenir per l'autoconsum o per la generació distribuïda, a solucionar o implantar que les xarxes que disposem siguin intel·ligents o típiques smart grid, doncs faria molt interessant. S'han de reduir els costos, evidentment, això no m'ha acabat aquí, encara que l'evolució sigui bona, ens hem de continuar esforçant amb això, s'han de simplificar procediments i s'ha de donar a conèixer els beneficis de tot això. I amb això estem a la nostra associació ara mateix intentant aplicar-nos en aquests temes. I per a mostrar un botó, com diuen, doncs això no és que aquí a Espanya se'ns hagi acudit fem això de l'autoconsum, no? I siguem tan originals que ningú sàpiga què és. Vull dir, això és una cosa que s'està fent a tot el món. Vull dir, no estem descobrint res, pràcticament, no? Hem intentat adaptar una mica a lo nostre, però ja està regulat en molts països, Alemanya, Regne Unit, Itàlia, Dinamarca, el Japó, Austràlia, Estats Units, Canadà, Mèxic, Panamà, Xile, Brasil. Tots aquests països ja tenen un esquema de balanç net implantat. No passa res. No us explico els detalls, però vull dir, no ens volen fer por, no? Ens volen dir, ui, això, que vindrà la bruixa, no? És com els Puccinellis, que ve el dimoni. Doncs no, jo crec que això és una realitat. L'oportunitat que estem perdent probablement és de fer-ho molt bé, ben ordenat, ben preparat, tècnicament ben plantejat, i jo crec que la realitat ens portarà que la gent ho farà. Per acabar, només que creiem que l'autoconsum serà una realitat perquè la pròpia competitivitat de les tecnologies ens hi portarà. L'evolució cap a la generació distribuïda ja és un fet, ja és una realitat, ja hi estem anant, o sigui, això no es podrà parar. Evidentment, hem de tenir en compte que una implantació ja en el punt del consum milloraria molt la introducció d'aquestes energies i, per tant, contribuiria molt a reduir aquesta dependència energètica tan forta que tenim. I també penso que estimular ara aquesta qüestió de l'autoconsum de balanç net podria ser un primer pas de reforma d'un sistema elèctric que jo crec que hem de passar d'aquesta imatge que hem ensenyat de grans centres i de grans línies i que la pròpia regulació del sistema està pensada posant la generació com al centre de tot,
i hem de fer com qualsevol sector. Qualsevol sector, si li preguntes al senyor Amancio Ortega, el més important és el client. Doncs jo crec que això és una cosa que també hem d'introduir en el sector elèctric i posar el consumidor, posar el client en el centre del desenvolupament d'aquest sistema. Això no vol dir que sigui l'únic important i que no sigui important també el transport i tot és important, però tot s'ha de fer des d'aquesta perspectiva. I sempre explico una anècdota que a mi m'agrada, no sé si és molt encertada, que això és com quan s'estava discutint sobre l'esquema de l'univers, que hi havia la idea estesa que el centre era la Terra. En aquell moment els astrònoms intentaven descobrir un mecanisme pel qual reproduir el moviment dels planetes. I era impossible, hi havia uns mecanismes, unes rodes mecàniques, que era la tecnologia per poder dir com es mou, perquè clar, un planeta va cap aquí, tot de cop va enrere i torna endavant, vull dir, una cosa complicadíssima. Fins que algú se li va acudir, no, el que està al centre és el Sol. Llavors tot va ser molt senzill. Jo crec que amb el sistema elèctric també li falta aquest canvi. Gràcies.